Estan veient imatges en directe de Benillup, el conegut com a poble que mira al cel, una localitat situada al costat del barranc de Caraita, que cada vegada està més a prop de les cases a causa del problema d'erosió que patís la localitat. Els veïns estan contínuament buscant solucions i en aquesta recerca per defendre i salvar el seu poble, ara s'han trobat amb un altre colp que dificulta el salvar el seu poble, el que ells busquen. Després ens ho contaran i també ens diran com han despertat avui amb l'ai al cor degut a un terratrèmol que els ha fet pensar de seguida què podria passar amb el barranc i les seues cases. Després els ho contarem. Imaginen viure amb la preocupació que un temporal acabi destrossant sa casa? Amb aquesta inquietud viuen els veïns i veïnes d'un xicotet poble, Benillup, al comtat, coneguda com el poble que mira al cel. L'erosió que provoquen les pluges, les solsides, fan que el barranc que tenen al costat de casa pugui derivar en moviments de terra que acabarà engolint les cases del poble. Des de fa temps, els veïns demanen solucions, però sembla que no arriben. Carolina està en ell. Endavant, Carol. Sí, Jordi, estem amb els veïns que són uns lluitadors per trobar solucions per a que eixe barranc no avanci més encara cap a les cases. A més, avui s'han despertat amb la preocupació d'un terratrèmol que han viscut i que els ha fet pensar de seguida en el barranc i en les cases. Ara ho escoltareu. Que s'han emportat vostès un bon susto este matí. Pues sí, ha sigut un tremolor, de moment una tromba, però bueno, bé, ha passat en seguida, en segon no res, dècimes de segon. Pues jo estava agitada i ja sentia que feia... Jo dic, què és? Que està ploent, tronant o què? Però no, al moment jo dic, no, és un terratrèmol. Que en Benillup, que ja esteu sempre també en un ai al cor, no? per el barranc, això també suma un poc, s'heu assustat per lo que poguera passar en el barranc? Pues sí, perquè jo ho he pensat en seguida, jo dic, com se'n vaig a part del barranc, jo dic, se n'anem tots darrere. Continuem en directe ací a Benillup, coneguent la problemàtica que tenen ací els veïns d'eix abans del barranc de Caraita cap a les seues cases. Joan Àngel, tu vius ahir mateixa, on veiem el campanar. Teniu un problema d'erosió que avança i ara les vostres esperances s'han vist truncades per un nou colp. Què és el que ha passat? Correcte, hem demanat ajuda a les administracions per a posar fre a l'abans del barranc i ara la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, en una resposta parlamentària a Compromís, ha dit que es desentén del tema, que això no és competència d'ells i que no van a fer cap tipus d'intervenció. Per tant, necessitem que altres institucions intervinguen. Molt bé, i és que és una situació preocupant. Hem estat este matí amb Ximo i ens ha contat com ha avançat cap a les cases i quines són les conseqüències. Ara ho veureu. Ximo, estem en la part de darrere de sa casa, justet en els trossos de terreny que té vostè, i ací baix està el barranc de Caraita. Així, degut a l'erosió, s'han perdut els camps que hi havia. Pues sí, s'ha perdut pràcticament, jo calculo, de 16 a 20 metres, perquè ja s'hi falten dos bancals. I això, la riba va muntant per aquell poble. I per cavall, en menys proporció, però per l'estil. O sigui que sí, s'han perdut dos bancals allà. Jo calculo de 16 a 20 metres. I vostès han posat ara una solució, vostès per iniciativa pròpia, per a que quan ploga no vagi l'aigua cap a baix, i la veiem ahir. Sí, nosaltres el que intentem evitar que l'aigua se'n vagi al barranc, perquè quan més aigua cau al barranc, pitjor. Entonces han fet així a moda d'una zanja, que tota l'aigua que ve dels bancals, quan plou prou, l'han desviat, que no vingui així al barranc, i l'hem desviat ja fora. No parem d'intentar inventar coses, però jo què sé, és més el mal que ens fa ens supera el que nosaltres intentem solucionar. Ximo, ara estem justet a l'altra banda de sa casa, així el barranc encara està més pròxim a les cases. Així és que així ja t'ha adelantat més això. Així fica tu que el bancal este ha desaparegut totalment. I ara, a la casa en queda un bancal soles. Continuem en directe a Benillup, on hi coneixem més testimonis de la gent del poble. Manuel, vostè viu al costat de Joan Àngel. Quines són les causes, què és el que passa en aquesta terra i quines serien les solucions? És una terra molt argilenca que quan plou erosiona molt fàcil. Entonces, jo crec que la solució seria des de baix fins a dalt fer un amargenament
com Déu mana, com cal, per evitar que això erosione i solucionaria el paper de lo que està passant. Molt bé, moltes gràcies, Manuel. Ahí està la possible solució que els facin cas a este poble que vol salvar les seues cases i poder viure en ell.